Bona tarda. El meu nom és Ivan Kulakov. Soc sotsdirector de l'Institut de Geologia i Geofísica del Petroli i Gas, doctor en Ciències Geològiques i Mineralògiques, membre corresponent de l'Acadèmia de Ciències de Rússia. La geofísica respon moltes preguntes, la principal de les quals és què passa a l'interior de la Terra i quins són els processos. Bé, i com aquests processos afecten les nostres vides. En concret, els processos associats a l'escalfament global en gran mesura estan determinats pels processos geològics que ocorren dins de la Terra. Sabem que Groenlàndia està coberta per una capa de gel de diversos quilòmetres de gruixuda. I així, a prop de la costa de Groenlàndia, la velocitat de flux de gel és molt alta. I és comprensible, allà el gel llisca cap a l'oceà amb quantitats fins a diverses desenes de metres al dia. I és comprensible perquè la temperatura allà és alta, l'aigua s'està filtrant cap avall i crea aquest tipus de capa intermèdia per quina el gel s'està lliscant. Però resulta que la velocitat del gel és bastant alta no només a les vores, sinó també al centre. I per què passa això? També s'han realitzat estudis geofísics que demostren que sota aquesta capa de gel de diversos quilòmetres al contacte amb la Terra existeixen aquests llacs profunds al centre de Groenlàndia. I, bé, estimacions força senzilles del flux de calor mostren que cas d'un flux de calor normal no hauria de produir-se aquesta fusió del gel. És a dir, en general, el gel ha d'estar ben congelat pegat a terra i la temperatura ha de ser inferior a 0. En aquest cas existeix algun tipus d'anomalia allà i amb els nostres col·legues d'Alemanya hem decidit descobrir què està passant allà. I el que tenim és un mètode geofísic. El mètode s'anomena tomografia sísmica. Prenem la informació de tots els terratrèmols del món i la descodifiquem. I finalment, podem determinar l'estructura profunda, sota certes regions a diferents escales. Bé, vam fer aquest treball i vam descobrir que sota el centre de Groenlàndia hi ha una anomalia de velocitat disminuïda, cosa que alhora ens diu que hi ha una temperatura elevada allà. Per què hi ha una temperatura elevada? Bé, aleshores comencem a seguir la història d'aquesta regió i veiem que hi ha a les zones on no hi ha gel, on es poden veure afloraments de roca, el que hi ha al costat oest, al costat est, veiem vulcanisme. Aquest vulcanisme té aproximadament de 40 a 50 milions d'anys. Comencem a entendre que aquest vulcanisme és l'empremta d'un punt calent que va passar per sota de Groenlàndia, i ara aquest punt calent no és res més que Islàndia. Així que no és realment el punt calent que es movia, sinó eren les plaques que es movien a sobre el punt calent que estava aturat en un lloc. Així que tenim un mantell. I hi ha fluxos en aquest mantell. Un d'aquests fluxos, per exemple, és el punt calent de Hawaii i un altre el d'Islàndia. I per sobre d'aquests fluxos hi ha trossos de litosfera que suren com a glaçons de gel. I quan aquest flux passa per sota d'aquesta placa de gel, doncs crema un rastre a la litosfera i provoca aquest aprimament de la litosfera. En realitat, aquest punt calent que és d'Islàndia, com es considera, hi ha un punt de vista que ja té uns 250 milions d'anys. I quan es va originar, va sortir a la superfície de la Terra en forma d'un tal gran bolet. I aquest bolet, quan va entrar en contacte amb la litosfera, va ser fa 250 milions d'anys i tot això passava al voltant de la placa siberiana, que està al voltant de Norilsk, doncs el punt central d'aquest bolet d'Ikassim va fer que s'alliberessin milions de quilòmetres cúbics de lava basàltica, cosa que va canviar per complet tot l'ecosistema del nostre planeta. Va causar la mort de 90% d'éssers vius de la Terra. En altres paraules, va ser l'extinció més poderosa en tota, almenys recent història de la Terra. Després d'això, aquest plomall, alguna mena de cap d'aquest plomall, diguéssim, va complir la seva funció i després va restar un peu, i el peu que ja no sembla tan temible.
Per sobre d'ella aquestes plaques van surar, en alguna part, hi va haver una efusió de grans basalts al lloc on l'oceà Atlàntic passa a l'oceà Àrtic. Després, cap a aquest punt calent, va arribar la Groenlàndia. Una de les vores d'aquest punt calent va passar per sota de Groenlàndia i després va acabar al voltant d'Islàndia. Si mirem des de baix a la superfície de la litosfera de Groenlàndia, s'hi va formar una rasa d'aquest tipus. Per tant, aquest material estenosfèric, que té una temperatura més alta, va resultar més a prop de la superfície que no pas la litosfera continental normal. Així que aquest material calent ha fet que el gradient de temperatura en aquest cas augmenti i el flux de calor, el que estem veient ara sota Groenlàndia, és altitud. Doncs com a conseqüència, el gel s'està fonent i com a resultat estan flotant més ràpidament tant a la part central com a la vora. Bé, immediatament sorgeix la pregunta, aquest escalfament actual global, tot això és Groenlàndia es fondrà i provocarà completament una catàstrofe allà. Sí? Naturalment, el nivell del mar pujarà i etc. I que tot això que està passant ara mateix és el resultat de la nostra influència humana allà. Bé, és clar, això no és cert en absolut perquè estic parlant de processos que han estat passant durant desenes de milions d'anys. I és un procés força rutinari que ha estat passant durant molt més temps del que la humanitat existia naturalment. I és una escala de temps molt diferent. I de fet aquí hi ha aquest gel, aquesta neu que es va acumular a Groenlàndia en èpoques anteriors, va ser suficient per compensar aquesta moguda del gel cap a l'oceà. Així que aquesta acumulació o reducció de gel no té res a veure amb els nostres problemes d'escalfament global.